Čo mi len? Bé, molt benvinguts al públic present, als regidors i als equips tècnics, als que dono les gràcies per fer possible aquest ple i que sigui vist a través del canal de YouTube. Avui celebrem el cinquè ple del mes de l'any 2023. És un ple de caràcter ordinari, per tant, a part dels punts que hi ha de reglats, hi haurà el torn de decrets i resolucions i després hi haurà el de precs i preguntes. I com que és ordinari, un cop tancada l'acte, es donarà amb el públic assistent que vulgui participar, se li donarà un torn sobre punts que s'hagi parlat al ple. Sense més preàmbuls, començaríem fent una proposta que fa l'alcaldia d'introduir un punt a l'ordre del dia d'avui, que seria el punt de donar compte de la liquidació del pressupost 2022. És un punt que entenem, l'urgència és presentar-lo a l'aviat possible, perquè això ens marqui quin romanent té el pressupost de l'any 22 i que es podrà incorporar al pressupost del 2023. I com més aviat es pugui fer, més aviat es podrà redistribuir partides si convé fer-ho. Algú vol fer manifestar alguna cosa? Sí, nosaltres entenem l'urgència perquè entenem que hi deu haver romanent afectat que fa falta liquidar-lo, però no ens hem tingut temps de mirar res. Per tant, us demanaríem que ens deixéssiu obert aquest expedient una setmana perquè ens el poguéssim mirar i poder fer preguntes si convé després de la interventora. D'acord, deixarà obert el temps que estàs comentant. Votem la introducció d'aquest punt d'urgència. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat aquest punt per 7 vots a favor, cap vot en contra i 3 abstencions. Per tant, introduirem a l'ordre del dia aquest donar comptes. I ara passarem... Sí. El primer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'acte anterior. Tots els regidors heu tingut accés a l'acte, l'heu pogut consultar i algun de vosaltres que vulgui formular algun tipus d'alguna menció, incloure alguna modificació o manifestar el desacord en algun punt? No? Doncs passem a votació. Vots a favor de l'acte anterior, que correspon a l'acte del tercer ple? Queda aprovada per 10 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. I ara passem ja a l'ordre reglat. El primer punt que parlarem serà correspon a l'expedient 760, que correspon a una modificació de la RLT per introduir el factor del teletreball. Us la desenvoluparé jo mateix. A la darrera mesa negociadora feta fa una setmana es va plantejar al comitè d'empresa la necessitat de marcar quins llocs de treball de la relació de llocs de treball poden fer teletreball, quins no en poden fer i quins els poden fer en determinades condicions. El criteri que es va agafar és aquells llocs de treball que és d'atenció directa o d'acció directa. Podem entendre això com a policia, com brigada, com els llocs de neteja, consergeries, etcètera, que requereix estar al lloc de treball, doncs aquests a la seva fitxa hi figurarà que no poden fer lloc de treball. La resta de llocs, si són d'atenció al públic, i es podrà fer el teletreball, però s'ha posat un matís que és segons l'organització de l'àrea a la qual pertanyen. És a dir, l'atenció pública ha d'estar prestada sempre, les persones que facin teletreball d'aquella àrea es dedicaran a fer les tasques més internes, però sempre hi ha d'haver algú atenent al públic. Per tant, hi ha la possibilitat que aquests llocs de treball tinguin en un moment determinat privació del teletreball. I després la resta de llocs són aquells que poden fer teletreball en qualsevol moment, en qualsevol circumstància. Recordar que el teletreball és sempre voluntari i a més que falta encara fer el reglament, que ja s'ha fet un grup de treball dintre la mesa negociadora que desenvoluparà o elaborarà el reglament per tirar-lo endavant.
Algun regidor vol fer alguna manifestació? Socialistes? Bé, reprenem el ple, doncs. Estàvem al punt número 2, havíem fet l'explicació ja del que es tractava, que és la modificació de la relació de llocs de treball per l'aspecte del teletreball. Ja havíem fet l'explicació corresponent i ara estàvem amb el moment en el qual donava les paraules als grups per si volen fer alguna intervenció. Socialistes? Sí? Doncs si no teniu cap inconvenient, passaríem a la votació d'aquest punt. Vots a favor d'aprovar la modificació proposada de la relació de llocs de treball? Queda aprovada per 11 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. El següent punt de l'ordre del dia correspon a l'expedient 748, que en aquest cas és una proposta d'adhesió al Consorci per a la Normalització Lingüística de Catalunya. Aquest també, si també el desenvoluparé jo. En aquest cas, si recordeu, aquí a Cervera hi ha una aula de llengua que es feia sempre a través d'un conveni amb el Consorci de Normalització Lingüística. Aquest conveni ens permetia, finançant els 60 i escaig, dues terceres parts de finançar el Consorci i una tercera part de finançar la paeria. I aleshores, al revés, perdó, però llavors es feien uns cursos durant l'any, que és el que es pactaven cada any amb la denda que es feia el conveni. El Consorci va manifestar que era un sistema caduc de fer-ho, que ja quedaven molt poques poblacions a Catalunya que ho feien, i va manifestar que per poder seguir tenint l'aula de llengua aquí, seria necessari que ens adheríssim com a entitat consorciada al mateix consorci. Per tant, això possibilitaria ser membres del consorci i tenir disponibilitat de fer la programació pròpia. Ens ho van proposar, ens han fet una proposta de conveni, però quan entres en un consorci has de ser admès. Per tant, nosaltres el que estem portant avui aquí és la proposta o de fer una sol·licitud al consorci perquè amb el següent consell d'administració que facin ens admetin com a socis consorciats. I amb converses que hem tingut amb ells seria efectiva aquesta adhesió el 1 de gener del 2024. L'adhesió als fer ser membre del consorci implica una responsabilitat pecuniària, per tant haurem de pagar, i són per la tipologia de ciutat que som, que és capital de comarca, de menys de 10.000 habitants, són 12.000 euros l'any. D'acord? Aquesta és la proposta que portem avui aquí per fer la sol·licitud, i quan siguem admesos ja faríem la negociació, ja faríem la formalització del conveni d'adhesió. Alguna pregunta, algun grup? Socialistes? No. Solucions i futur? L'aula de llengua no la podem deixar perdre, nosaltres també votarem a favor. Bé, doncs sembla que el resultat està cantat, però de totes maneres passaríem a votació. Vots a favor d'aprovar la sol·licitud d'adhesió al Consorci? Queda aprovada la sol·licitud, fer la sol·licitud per 11 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Tot seguint, passem al següent punt, en aquest cas el número 4, que correspon a l'expedient 751 de l'any 23, que en aquest cas és donar continuïtat al Pla Educatiu d'Entorn. És la proposta d'un conveni que es fa entre el Departament d'Educació i, en aquest cas, el municipi de Cervera per desenvolupar el Pla Educatiu d'Entorn. És un tema que correspon a educació. Passo la paraula al regidor d'Educació. Ricard, sisplau. Bueno, és per fer continuïtat del Pla Educatiu d'Entorn. L'únic que sí que hem de destacar és que ens han baixat el que seria l'ajuda econòmica. L'any passat eren de 96.000 euros i escaig, i ara més o menys ens deixen uns 30.000 euros. D'aquests 30.000 euros, uns 27.000 aproximadament seran per personal, i els 3.000 euros seran per activitats. Tot i que això en principi és la resolució que ha sortit, és de mínims, i podria ser que quan ja estigui aprovada definitivament i s'hagi fet el repartiment de totes les ajudes, doncs ens puguin caure una mica més de diners. Per això s'ha de veure a la llarga. I res més. Gràcies, Ricard. Alguna aportació, socialistes? Votarem a favor. La llàstima és el de l'aportació econòmica. Però bé, és el que hi ha. Moltes gràcies, Antonio. Solucions i futur?
Sí, nosaltres també votarem a favor. És una llàstima, com estàvem dient, que el Departament d'Ensenyament no doti de més diners aquests projectes, que el que serveixen és per cohesionar i tots els infants i tot el jovent que estan en una situació molt disminuïda respecte a la resta. I esperem que sigui de mínim, Ricard, esperem que aquests 30 puguin pujar. Sí, és un desig compartit. No hi ha cap més aportació, doncs passaríem tot seguit a la votació d'aquest punt. Vots a favor d'aprovar el nou conveni de pla educatiu d'entorn? Queda aprovat per 11 vots a favor, cap vot en contra i cap abstenció. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és el número 5. Correspon a l'expedient 755 de l'any 2023. És un expedient que consisteix en la proposta d'una modificació de crèdit del pressupost del 2023, concretament la número 7. Passo la paraula al regidor d'Hisenda. Jordi, sisplau. Bueno, passarem la pilota, diguem, a la regidora de Cultura, perquè es tracta d'una modificació de crèdit que ha liderat la regidoria de Cultura. Merci, sisplau. Bé, aquesta modificació de crèdit es demana per la necessitat de que després de sortir a licitació, a concurrència, la línia de subvenció per rehabilitació de patrimoni per ús turístic des del Ministeri de Turisme de Madrid, hem sol·licitat la subvenció, però és necessari presentar una planimetria i aquesta planimetria s'ha de presentar més tard quan te la requereixin, però també hem pensat que és necessari, independentment de que no ens acabin donant la subvenció, perquè és un projecte que tard o d'hora, en més o gran mesura, s'ha de fer i pensem que és bo tenir aquests plànols. Haguéssim pogut demanar ja la redacció d'aquests plànols, però ho han volgut fer per contractació. Gràcies, Mercè. Alguna pregunta dels grups? Socialista? No, nosaltres ens abstindrem, cosa econòmica, solo del castell, suposo. Gràcies, Antonio. Solucions i futur? Bé, nosaltres aquest projecte del castell, l'única informació que tenim és per premsa, vull dir, ni se'ns ha informat ni se'ns ha consultat, però donat que és un, no implica pues, cap modificació, que un canvi de partides pura i dures, també ens abstindrem. Molt bé, doncs passem a votació. Vots a favor d'aprovar la modificació número 7 del pressupost? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovada la modificació per 8 vots a favor, cap vot en contra i 3 abstencions. Passem ara al punt número 6, que correspon a l'expedient 506 del 2023. En aquest cas és econòmic, és la modificació de taxes de barres de la Carrarde per el 2023. No li passaré la pilota al Jordi, sinó en aquest cas li passaré a la Mireia. Gràcies. Bé, com ja vam explicar a la informativa, es modifica el preu de sortida de la licitació de les barres d'Aquelarre, que feia molts anys que s'havien de revisar, i el que hem fet és fer-ho a la baixa per tal de facilitar a que més persones tinguin accés a les barres, ja siguin entitats o professionals de la restauració, i també és una manera que creiem que és per facilitar i per garantir que es cobreixi el servei de barres a la festa, que és un servei que ha de ser. Gràcies, Mireia. Alguna aportació d'algun grup socialista? Solucions de futur? Sí, bueno, nosaltres només dic que ens hagués agradat que s'hagués utilitzat aquella comissió per taxes que només es va fer anar una vegada, però no ha estat així. Ens abstindrem. D'acord, doncs passaríem a votació d'aquesta, de l'aprovació de les taxes per la barra de la Calarre. Barres. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovat per 9 vots a favor, cap vot en contra i 2 abstencions. El següent punt de l'ordre del dia, que és el número 7, correspon a l'expedient 740 del 2023, i en aquest cas es proposa una modificació del pla estratègic de subvencions per incloure la subvenció del cinema La Boira. Mercè, sisplau. Sí, fins ara el projecte del cinema La Boira era un projecte de l'Ajuntament per potenciar el cinema a la ciutat, que es feia conjuntament a la regidoria de Festes i de Cultura,
S'ha dut a terme durant 2 anys, projectant unes 6 pel·lícules a l'any, on venien algun actor o alguna persona relacionada amb la pel·lícula. Arran d'aquest projecte, que nosaltres vam parlar amb professionals del cinema, ells s'han constituït com a entitat i, donat el pressupost limitat que tenim a la paeria, ara engegaran el projecte com a entitat, ja que així poden accedir a més subvencions de les quals ja han demanat, com és la Diputació, 2 de la Generalitat, de diferents línies. Això permetrà doncs, poder programar més cinema. I això, com formava part de la partida d'activitats, ara s'ha d'aprovar doncs, el conveni que tindrem amb ells, en el qual els ajudarem amb aquest finançament. Gràcies, Mercè. Socialistes? Nosaltres estem també a favor de potenciar el cinema a Cervera, en votarem a favor. Gràcies. Solucions de futur? Nosaltres també estem a favor del cinema. El que no estem a favor o no veiem tan clar és aquest pla estratègic de subvencions del que només hi heu participat l'equip de govern. No hi votarem pas en contra perquè estem a favor del cinema, ens abstindrem. Moltes gràcies. Doncs passem a la votació. Vots a favor d'aprovar la modificació del pla estratègic de subvencions per incloure no he acabat. Per incloure el cinema a la boira. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Doncs queda aprovada aquesta modificació del pla estratègic per 9 vots a favor, cap vot en contra i 2 abstencions. I hem acabat, diguem-ne, la part dispositiva, la part amb la qual de votar, i ara passarem a 4 punts que hi ha, que són de donar comptes de qüestions econòmiques. El primer, passem al punt número 8, que correspon a l'expedient 744 del 2023, que en aquest cas és el que es coneix per l'informe de la morositat o del pagament de les dades de pagament. Passo al regidor d'Hisenda. Sí, dic que el període mig de pagament de la paeria durant aquest primer trimestre del 2023 ha estat de 88 dies. Aquesta situació, tal com vam dir a la comissió informativa, es tracta d'una situació totalment excepcional i s'ha degut bàsicament al canvi de programa informàtic de comptabilitat, que ha portat un endarreriment, diguem, en tota la tramitació de les factures que entren a l'Ajuntament. Esperem que a partir d'aquest canvi de la comptabilitat escurcem els terminis de pagament de les factures de la paeria, on es podrà gestionar aquestes mateixes factures dintre del mateix programa de gestió que s'està utilitzant actualment a tota la casa, on es gestionen expedients, registres, tasques, i ara també s'inclourà, diguem, la gestió de les factures que anem rebent. I creiem que això aportarà un millor funcionament, diguem, de tot l'aspecte de tramitació de la factura. Gràcies, Jordi, per donar compte. Tot seguit, si algun dels grups vol manifestar un aclariment superior al que s'ha manifestat fins ara, socialistes? Solucions de futur? Sí, nosaltres sí. Tot i que ho has dit tu, Jordi, que prové, tot això ve degut a un canvi del programa informàtic, nosaltres volem llegir un tros de l'informe d'intervenció que acompanya aquest expedient. En l'apartat de conclusions diu doncs, que el període mitjà de pagament a proveïdors és de 88 amb 98 dies i diu: durant el primer trimestre de 2023 s'ha canviat de proveïdor del programa de comptabilitat i fins a mitjans de febrer no es van poder començar a tramitar per a la seva aprovació les factures que van ser registrades el 2023. Tot això ho ha explicat el Jordi, però vull seguir llegint. Aquesta situació es va produir per problemes tècnics i informàtics no imputables al proveïdor del programa. Després de dir tot això, la interventora continua dient: l'informe continua exposant totes i cada una de les dificultats que s'han trobat tots els tècnics de la casa, no només al Departament d'Intervenció, sinó que això ha afectat a tots els tècnics de la casa, encara que especialment al Departament d'Intervenció, i diu que les dificultats que es van anar trobant es van fer extensives als seus regidors corresponents i a l'alcalde des d'un bon principi. I fins a principis de març no es va incorporar un auxiliar administratiu per donar suport al Departament d'Intervenció.
dos mesos després de que ja es vegués que hi havia dificultats. Per tot això, l'informe continua dient que els incompliments en el període mig de pagament és degut a problemes tècnico-organitzatius, que s'ha d'agilitzar el tràmit de les gestions de les factures fins a la seva aprovació i que en ocasions no es disposa de prou personal per a dur a terme totes les funcions, com en aquest cas la regidoria d'intervenció que ha anat coixa durant tota la legislatura. Com podem comprovar tots, i aquí és on vull anar per avui, sort que les dificultats del canvi del programa informàtic estaven solventats en el ple de març, perquè vam fer aquesta consulta i la resposta que es va donar per part de l'equip de govern és que ja no hi havia cap problema i que tot funcionava correctament. Perquè, clar, jo, per nosaltres sí que és una incidència que a final de trimestre hi hagués 196 factures pendents de pagar per un import total de 598.000 euros. A uns proveïdors que tenien pendents de cobrar i aquests superaven els 99 dies d'enrederiment. Només volíem fer aquesta puntualització. Moltes gràcies, Assuns, per il·lustrar-nos. Hi ha algú més que vulgui intervenir? No? Doncs passaríem al següent punt. En aquest cas és el punt número 9, que correspon a l'expedient 595, que en aquest cas és l'informe d'intervenció sobre el control intern de l'exercici 2022. Dono... És de caràcter tècnic, és l'informe d'intervenció. Estava expedient tot el... Si algun grup vol fer alguna pregunta concreta, ja... Sí, o vol fer una lectura de l'informe, això sí. No, el proper punt te la faré, aquest no. Aquí vull dir que a vegades ens pensem que aquests controls interns són clarament fiscalitzadors. El que són és un camí de millora que té la paeria i que s'ha d'agafar més com a camí de millora que com a fiscalització pròpia que fa per millorar els tràmits administratius. Nosaltres el que volíem dir en aquest punt era això. Gràcies, Assun. Alguna intervenció més? Doncs passaríem a donar compte del següent aspecte, en aquest cas... Ho farem dintre el punt número 10, que correspon a l'expedient 757 del 2023, i en aquest cas és l'informe sobre l'execució del pressupost durant el primer trimestre de l'any actual, del 2023. Jordi? Bueno, aquí faré una mica repetitiu perquè la situació és la mateixa que amb el període mig de pagament i la morositat, perquè el fet de que no hem pogut tenir totes les dades actualitzades del primer trimestre, a l'informe d'execució del primer trimestre del pressupost del 2023 no reflecteix, diguem, la realitat i ens trobem a la mateixa aquesta situació. I estem parlant del primer trimestre del 2023. Vull dir, ara som al maig i aquesta situació evidentment està en camí de millora. Però aquests canvis de millora no són d'un dia per l'altre. Llavors, aquest procés d'anar entrant totes les factures, evidentment, en un dia no es farà. Però està, diguem, en bon camí. I referent a la manca de recursos humans, és un fet que hem anat reiterant durant tota aquesta legislatura que el Departament d'Hisenda ha anat mancat i coix de recursos humans. Gràcies, Jordi. Algú vol fer un comentari sobre... Bueno, no sé, com que és allargar l'agonia, deixarem estar per la pròxima, ja ens ho trobarem. Molt bé, moltes gràcies. Solucions i futur? Sí, ens consta que està en bon camí, però nosaltres volem tornar a posar de relleu això. Quan el problema no està arreglat, millor dir, el problema encara no està arreglat, que no dir que ja està arreglat, perquè no s'ha pogut passar comptes del tancament del primer trimestre. I sabem que està en camí de millora i que s'està avançant i que cada vegada hi ha menys dificultats, però segueix havent certs problemes organitzatius que podrien ajudar a acabar de pal·liar-ho, com és el tema del personal. Només volíem dir això, gràcies. Gràcies. Ai, perdona. Sí. Jordi? No, és a dir, que la situació és viva. Sí, sí, sí. És a dir, des del final del primer trimestre fins ara, el departament també ha hagut canvis, vull dir que les coses, i a més quan es soluciona, és a dir, quan vam dir que està arreglat, vol dir que està en camí d'arreglar-se, evidentment. El tema està arreglat, el que passa és que tot això s'ha d'entrar, si falten mans, i a més durant aquest segon trimestre ens han faltat més mans,
Doncs això afecta, diguem, a la tramitació de tot el tema de la facturació i de més coses. És a dir, ara estem parlant de les factures perquè és el que estem donant a compte amb aquests dos punts, però hi ha molts altres aspectes econòmics de la casa que ara estan coixos per aquest tema. I a més, en sou conscients, el Departament d'Hisenda ara està en un moment molt delicat. Bé, només amb la vida diària d'un municipi és on hi ha aquests alts i baixos que es donen a vegades i sempre, sempre hi ha la voluntat de millorar i òbviament estem en aquest camí. Doncs ara ja quedé, ara ja passaríem al punt aquell d'urgència que hem introduït, si recordeu, que correspon a donar compte de la liquidació del pressupost del 2022. És aquest que se us ha donat una hora i mitja, com molt bé dit la Suna abans de l'inici del ple i per tant demanem disculpes en aquest sentit, però òbviament és un donar compte i com que estarà exposat ben bé 10 dies podreu fer més anàlisi, una anàlisi més profunda de les dades. No sé si regidor vols fer alguna, no? Ni dir algun numeret. Doncs els grups, voleu comentar el mateix l'assumpte, si queda obert durant 10 dies no m'ho mirarem, jo no hi vull res. Vale. Durant aquests 10 dies també podeu fer totes les preguntes i consultes que considereu tant tècniques com jurídiques. Ja ho hem dit quan s'ha entrat al punt d'urgència, no tenim res a dir, gràcies. Molt bé. Doncs ja queda conclosa la part dispositiva del ple d'avui i ara ja passaríem a la part de control. Recordeu que és aquella que primer es dona compte dels decrets i de les resolucions i després es fa un torn de paraula perquè facin precs i preguntes als grups aquí presents. Si us sembla bé, començarem per els decrets. Farem, bueno, si teniu l'amabilitat de dir-nos quants ne fareu, llavors ordenarem. Cap? Fareu un només? Bueno, va, som-hi. Sí, el decret 181, recuperació d'ofici del camí del castell. Bueno, ens agradaria que ens expliquessis què és el que ha passat, perquè aquell camí, deu fer uns 8 o 9 mesos, el vam trobar de cop i volta tots tallat. Jo puc dir que passava per allà caminant i que un dels propietaris em va dir que l'Ajuntament ja ho sabia, vull dir, no m'hi posaré. I ara de cop i volta bé que recuperem aquell camí, que demanem que es tregui tot allò, que allò no és legal. És una cosa d'ara, és una cosa que s'arrossega des de fa 8 o 9 mesos. Si ens ho podeu explicar una mica i ja que ve com és que ara ha sortit el tema i es fa això. Bé, doncs anem a la història. El camí, el coneixeu, és el que hi ha enrere del castell, el que surt des del final del carrer Cases Nou, no és Casa... Castell. Carrer Castell, i va fins a Sant Magí, passant per, crec que són 3 finques de propietat privada. Aquest camí és un camí que està en propietat privada, però des del qual, des de fa molt temps, crec que més de 30 anys, se n'ha fet ús públic. És més, s'utilitza actualment com a punt de sortida o d'emergència dels equips d'emergències mèdics de l'equip de bombers, i així ho recull el DUPROCIM. El DUPROCIM és el document de seguretat que tenim a la ciutat. És un punt amb el qual és necessari que estigui obert per accedir ràpidament a la zona baixa de la ciutat. I a més també s'utilitza, una època amb la que s'utilitza molt és la nit de la Calarre. La nit de Calarre queda tancat tot el casc antic, per tant és molt necessari que allò estigui disponible. També, eventualment, quan hi ha obres en algun dels immobles dels carrers baixos i és necessari accedir-hi amb maquinària, no sé, una per grava o bé per formigó, també és més fàcil accedir-hi per aquí que no pas pujant per Sant Magí, que aquesta cosa fa patir bastant els balcons. Doncs aleshores el que es va fer, de cop i volta, no sé si són 6, 8 o 9 mesos, van aparèixer unes pedres al camí, que són aquelles que duris trobar quan vas anar a caminar.
Nosaltres ens posem en contacte amb els propietaris i comencem de forma, diguem-ne, negociada, d'intentar que surtin aquelles pedres i els comentem que nosaltres tenim l'ocupació o tenim el dret de pas adquirit durant, pel temps que ho fem i centrem una discussió de si sí o si no. D'acord? Llavors ha arribat a un punt amb el qual la cosa està més o menys aclarida, però nosaltres necessitem tenir una certificació de que aquell pas és nostre. Llavors, ara, darrerament, han fet aquest decret, que potser recordes tu la data, però no la recordo, és de fa relativament poc. Amb aquest decret el que vam fer nosaltres és iniciar l'expedient per ocupar aquell lloc. El primer que hem fet és combinar que treguin les pedres. No ho van fer, les van treure nosaltres. I aquesta és la història d'aquest camí. És un camí privat, per tant, evidentment, el propietari té el seu dret a que no sigui envaït, excepte pel dret que té, en aquest cas, que és un dret municipal. Bé, doncs passem al tema de les resolucions. Torno a fer la mateixa pregunta d'abans. Ah, són quantes? Dos. Val. Si els les dius o... Sí, són de la mateixa regidora, però de dues regidories diferents. Són teves, Mercè. Una és la 225, pròrroga del contracte de direcció artística del Festival de Pasqua, de 1 d'abril, i l'altra és la 323, la regidoria de Medi Ambient, redacció de projectes per plaques solars. La 225, pròrroga del contracte de direcció artística del Festival de Pasqua, una resolució amb data 1 d'abril, i aquí el que veiem és que el 22 de gener del 2021 es firma el contracte de direcció artística del Festival de Pasqua per 2 anys, prorrogable 2 mesos, 1 més 1, i el mateix contracte ja contempla que una vegada passat aquests 2 anys es pot prorrogar primer 1 any i després un altre any. També contempla que la pròrroga s'hauria de pactar 2 mesos abans de que venci el contracte, és a dir, el 22 de novembre. I amb aquesta resolució pues, es prorroga el contracte una vegada començat el Festival de Pasqua i 4 mesos després del seu venciment. Voldríem preguntar que com és que ha passat això. Doncs, com tu ja saps, es va signar, o sigui, aquesta persona era directora del festival, director del Festival de Pasqua, el 2021, es va fer d'aquesta manera. El novembre es va iniciar la seva pròrroga, però dona el cas de que aquesta persona és treballadora del Conservatori de la Paeria. Llavors s'havia d'aprovar la seva compatibilitat. Quan es va haver aprovat la compatibilitat pel ple del patronat del Conservatori, doncs llavors es va poder signar el decret. Però aquesta persona ja era treballadora de la casa fa 2 anys. I llavors, què ha canviat de llavors, ara? La pregunta va per aquí, és que per això ho pregunto. Els serveis jurídics d'aquell moment no van creure que s'hagués d'aprovar la compatibilitat. Els serveis jurídics d'ara doncs, han mirat i és necessari que estigui aprovada la compatibilitat. Resol el dubte. I ara la 323, que és la de redacció de projectes, diu que es considera oportú contractar una empresa externa per redactar els projectes per posar plaques fotovoltaiques al pavelló, a l'Ajuntament i al sindicat. El cost total amb IVA inclòs és de 6.750 euros i tenim 2 preguntes. Primera, per què no fa l'enginyer de la Paeria redactar aquests projectes? I segona, és si amb aquest estudi, junt amb aquest estudi o paral·lelament amb aquest estudi, també es fa un estudi del cost que tindria tancar eficientment, energèticament, d'una manera eficient, els edificis. La segona pregunta és que no, és només la instal·lació de les plaques, perquè la subvenció que tenim és per instal·lació de plaques. I la primera doncs, és per manca de recursos, l'enginyer no pot assumir aquesta redacció. És un contracte menor que entra dins de la subvenció. Tot resolt, doncs. Bé, gràcies, Mercè. Doncs, si us sembla bé, hem acabat el tema de resolucions i el tema de decrets i passaríem al tema obert de precs i preguntes.
farem com fem habitualment, preguntaré també quantes preguntes i quants precs hi ha per ordenar si els fem tots de cop o anem fent a poc. Una, doncs la pots fer de cop. Va, com que sempre em dius que està tot a punt, com estan les licitacions? Cementiri, jardineria, ampliació de cementiri? Val. Comencem per la que té, està més concreta, que és, i mala notícia per cert, és l'ampliació del cementiri. L'ampliació del cementiri es va licitar ja, va estar un temps en exposició pública i malauradament no s'ha presentat cap empresa que la vulgui tirar endavant. I un dels decrets que hi ha per aquí que estan avui per donar compte i deia expressament que havia quedat desert. El de jardineria estan els plecs fets, tant els plecs ja fets, de fa temps, però ara ja estan fets i ara és en pic. Ara tindrem la disponibilitat, perquè el pressupost d'enguany ja és vigent, per tant el proper equip de govern podrà decidir quan creu convenient iniciar, perquè els plecs ja estan fets. I l'altre és el del cementiri, també el cementiri, diguem, la gestió del cementiri i jardineria, també estem al mateix que l'anterior, tenim els plecs fets. Ens ha costat saber de diferenciar si ho feien per lots, un lot diguem-ne per el que és manteniment i un lot per el que és la qüestió de serveis funeraris. Hem optat per aquesta segona, de fer-ho així, i ara també en breu intentarem fer-lo possible, però segurament, bueno, nosaltres no, perquè nosaltres ens queden dos dies. Dos. Va, doncs comencem per la primera pregunta. Sí, la primera, una part. Si són dues, en farem una, la resposta, pregunta i resposta. Farem-ho així que sigui més senzill. Pregunta? Una part ja li has contestat amb l'Antonio, que era la licitació del cementiri, però del cementiri també volem parlar de la màquina elevadora del cementiri, que és una màquina que porta molt temps espatllada i que cada vegada que s'ha de fer un enterrament, doncs les companyies funeràries se les veuen i se les desitgen perquè allà no acabi de ser encara més dolorós el tràngol que hi pugui haver. Està prevista arreglar aquesta màquina? La pregunta és aquesta. Crec que està al taller. Aquesta màquina són infortunis diversos, però també moltes vegades és la situació que té aquesta màquina. No disposem de lloc on guardar-la, llavors està guardada al darrere de la capelleta, tapada amb uns tendals, i això no, em tapa amb res, amb res, bueno. I aleshores té moltes deficiències, se li ha de buscar un lloc on pugui reubicar, i evidentment ha tingut bastantes fallades en aquest sentit. Suposem que és diguem-ne falta en aquest cas de la gestió, i amb això el proper contracte. Ara, com sabeu, del cementiri un contracte esgotat i que es va prorrogant de forma tàcita, mentre és, perquè és un servei essencial, algú l'ha de prestar. Per tant, està prorrogant-se. I ara, quan hi hagi el següent plec, una de les coses del manteniment serà el manteniment correcte d'aquesta maquinària. I ara la segona pregunta, o prec, és un prec més que una pregunta. Tots sabem, els regidors que som aquí, que no tenim cap acord de ple des de l'1 de gener del 2022 perquè se'ns faci una retenció del 5% del sou de tots els que aneu a sou i de les assistències dels que anem a assistències. A part de que no hi ha cap acord de ple, en un any i pico no s'ha convocat cap comissió d'estudi i seguiment per acordar per unanimitat on es destinaven els diners que s'estaven retenent de les nostres assistències i dels vostres sous. Nosaltres amb els vostres sous no ens hi posem, vull dir, però sí que des del febrer que us estem demanant que la part que ens implica a nosaltres, que no és més de 100 euros pel Joan i més de 100 euros per mi, i que no els volem per nosaltres, que els volem destinar a un fi social, que sisplau que ens ho aboneu. Heu donat ja instruccions al Departament de Nòmines, perquè dimarts encara no les tenien, conforme, a mi m'han dit que no, conforme es liquidi d'una vegada això? La pregunta és aquesta. Mira, deu ser allò que la transferència de la informació a vegades és el telèfon enredat. Això es volia pagar el mes d'abril.
que és el que havíem comentat, retornar aquests diners perquè els destinéssiu a finalitats socials vosaltres mateixos. El mes d'abril no hi va haver, crec que no, quan s'havia la nòmina no hi havia hagut cap, i llavors van dir, doncs ho farem el mes que n'hi hagi, que és aquest mes de maig. Clar, o sigui, me'n preocuparé perquè el vam quedar així a finals d'abril i ara aquest mes que és nòmina cau de seguida, no? Doncs ens haurem de preocupar perquè aquest mes, que si s'hauran de pagar assistències, aleshores ja es faria també l'increment amb la quantitat que has comentat tu o la que correspongui. Sí. Anem al discurs? Has dit que faries... Intervenció. Quirúrgica. Bueno, discurs, intervenció, digue com vulguis. No, al final és l'últim ple de la legislatura i nosaltres l'únic que volem fer és donar les gràcies a tota la ciutadania que ens ha donat el seu suport, que esperem haver estat a l'alçada, hem treballat molt, ho hem donat tot i ho hem fet el millor que hem pogut. Evidentment, suposo que en algunes coses ens haurem equivocat, demanem disculpes si amb aquestes coses que ens hem equivocat o han pogut ofendre amb algú, no ha sigut mai la nostra intenció. Dit això, tots els regidors i regidores que no continueu la política, us desitgem molta sort en la vostra vida, en els vostres projectes personals. En els que continuem, si ens veiem, perquè no sabem si nosaltres hi serem o no, ja veurem, això ho decidirà la ciutadania, doncs ja ens veurem. I bueno, que trobaré a faltar molt els copaires, eh? Sí, jo m'he passat bé divertint amb vosaltres, heu portat un punt de vista diferent i res més, el que he dit, que tingueu molta sort. Moltes gràcies, Joan, i crec que correspon donar-los la paraula al Jordi i a la Mireia, perquè també m'han manifestat abans de començar el ple que volien fer una intervenció. Comença el Jordi? Sí, intervendrem a nivell personal i també com a grup municipal, perquè, com ja ha dit el Joan, és a dir, nosaltres ja ens acomiadem com a regidors i també com a grup municipal del consistori. Avui, en aquest darrer ple ordinari de la legislatura, jo poso punt i final a la meva etapa com a regidor de la Paeria. Han estat 8 anys de servei públic, representant de l'Assemblea, estic molt nerviós avui, no sé per què, però de l'Assemblea Local de la Candidatura d'Unitat Popular, i gràcies al suport popular que va facilitar la nostra presència institucional a l'Ajuntament. Durant aquests anys hem intentat portar a terme les propostes polítiques amb les quals gran part de la població ens va donar suport al seu dia. Durant la primera legislatura i el primer any de la segona, el nostre objectiu va ser realitzar una oposició i una fiscalització de l'acció de govern d'una manera sempre correcta, educada, justificada i sempre presentant alternatives reals. Aquests darrers 3 anys, formant part de l'equip de govern, hem intentat aplicar les nostres propostes i mostrar que altres dinàmiques de treball, tant tècniques com polítiques, són possibles i viables. Han estat anys d'aprenentatge i on hem intentat posar el nostre granet de sorra per viure en una Cervera millor. Hem patit dificultats per poder tirar endavant les nostres propostes. El mateix sistema públic, tant a nivell tècnic com a nivell polític, és reticent als canvis i això és esgotador. Però a la vegada també hem gaudit de petites victòries en aquests nous projectes que hem pogut desenvolupar. Esperem sincerament haver deixat petjada i que les dinàmiques que hem intentat crear i desenvolupar puguin continuar en la gestió del dia a dia de la Paeria. La nostra voluntat sempre ha estat poder viure en una Cervera més justa, més equitativa, transparent, sostenible i feminista. I amb aquests objectius hem intentat ajustar les nostres polítiques. També hem de dir que no hem pogut aplicar totes les polítiques que com a grup defensem, però la realitat és que hem format part d'un equip de govern amb 3 grups polítics, 9 persones, i on nosaltres només som 2. Sempre ens hem fet sentir i sempre se'ns ha escoltat, però és evident que hem arribat fins on hem pogut.
amb la representació que hem tingut. El 13 de juny del 2015 vam iniciar aquest camí i, tal com vam dir en el ple d'investidura, creiem fermament que existeix una altra manera de fer política i creiem, sincerament, que ho hem demostrat. Ha estat un honor i un privilegi poder estar regidor de la Paeria durant aquests 8 anys. Estem orgullosos dels encerts i de les fites que hem aconseguit en aquests anys en l'acció política i en la gestió municipal. A la vegada, segur que també hem comès errors que hem intentat subsanar. Això sí, totes les accions que hem intentat donar de compliment sempre ha estat amb el compliment del nostre programa polític i pel bé de totes les persones que formem part d'aquesta comunitat que es diu Cervera. I per acabar, a tall d'agraïments, agrair als tècnics de la Paeria amb els que he compartit espais i objectius i per la seva feina i pel seu compromís. I també a l'Assemblea Local de la CUP per la seva confiança. I, per acabar, desitjar molta sort al nou consistori que sortirà de les eleccions d'aquest diumenge que ve en la seva tasca de millorar la qualitat de vida de tots els cerverins i cerverines. Moltes gràcies. Mireia. Ah, sí, sí, perdó. És que jo també us confesso que mira que he fet intervencions en aquesta sala, però no és, bueno, estic molt nerviosa i no és fàcil acomiadar-se. I res, tal com deia el Jordi, bueno, parlem des de la vessant personal, sobretot, introduirem alguna coseta política, que per això estem aquí, i dir això, no? Igual que el Jordi, jo avui dono per finalitzada també la meva etapa com a regidora de la Paeria, com a servidora pública. També ha estat un honor, ha estat un orgull, però a mi ara em toca fer un parèntesi i agafar aire. Jo només he estat una legislatura, a diferència del Jordi, però ell i jo portem 8 anys encapçalant aquest projecte i per nosaltres acaba una etapa política i personal. Us enganyaríem si no us diguéssim que marxem amb una mica de recança. I bé, que haurem de passar, sabem que hem de passar un dol i agafar distància, que jo aquests dies ja ho he fet, pel fet de que no hi hagi continuïtat de moment de la CUP a la institució. Agraïm, Joan, les teves paraules. I per nosaltres també no és cap novetat quan diem que nosaltres no creiem en els imprescindibles en política, no creiem en els fitxatges estrella, ni tampoc en tirar endavant projectes quan el xup-xup que hi ha d'haver darrere doncs no acaba de funcionar. I crec que la decisió que hem pres com a assemblea local és coherent, humil i valenta, sobretot per la feina que hem fet durant aquests anys, i també perquè no ens enganyem, perquè si ens haguéssim presentat prevíem uns bons resultats electorals. Pel que fa al meu pas a la Paeria, ha estat molt intens i quasi que m'atreveixo a dir que he passat per gairebé totes les situacions que es poden passar dins un ajuntament. He estat a l'oposició, he viscut una moció de censura, he estat en un govern en minoria, després he estat en un govern en majoria, i he casat a 6 parelles, saps? Vull dir, ai, he estat alcaldessa diversos dies a l'any. El que deia abans de casar 6 parelles, la veritat és que és de les coses més maques que m'emporto. Que aquestes persones hagin pensat en mi per compartir el que possiblement és un dels moments més macos de la seva vida, fer-me partícip i fer-me còmplice, doncs és un regal molt gran que m'emporto. Pel que fa a l'acció política, el Jordi ho ha explicat molt bé, poc i més tinc a afegir-hi, em repetiré, no? Hem fet una oposició fiscalitzadora, constructiva, hem defensat les nostres línies polítiques, sent crítics, sempre presentant propostes i hem intentat no bloquejar l'acció de govern. Una vegada érem a govern, hem intentat fer treball d'equip, nosaltres creiem molt en el treball en equip, sent coherents, aplicar el programa polític amb el qual ens van donar confiança un nombre important de la població, però no ha estat fàcil, amb un govern amb 9 regidors, 3 formacions polítiques, i nosaltres només érem 2, però tot i així ens han fet escoltar i a més sentim que hem estat escoltats.
Jo, personalment, aquests 4 anys he après moltíssim en tots els sentits i aquesta experiència m'ha ajudat a créixer, a reafirmar-me, a contenir-me, a tenir més fermesa i una mirada molt més àmplia, que això també és important. Assumeixo els meus errors, les meves contradiccions, amb les que he hagut de conviure. També demano disculpes si en algun moment he pogut ofendre algú. Però també em queda la satisfacció de la feina ben feta des de les regidories que jo he encapçalat i haver-hi aportat contingut i noves dinàmiques. A nivell emocional suposo que tots coincidireu que és un tsunami d'estats d'ànim. Governar des de la implicació, el compromís, a la responsabilitat amb la que entenem que s'ha de fer la política municipal t'aporta coses molt positives, però alhora t'aporta un desgast important, no? La disponibilitat gairebé limitada, el conciliar les responsabilitats de govern amb la nostra feina, la nostra vida personal, aprendre a gestionar els 1.000 problemes que se't posen davant només trepitjar l'Ajuntament quan a més no en tens ni idea, estar la decepció i la impotència d'estar sota les urpes d'un sistema que nosaltres sempre hem dit que està dissenyat perquè guanyin els de sempre i no avançar amb la rapidesa que nosaltres voldríem, i una miqueta també, més enllà de les relacions personals que haguem pogut agafar aquí, una mica la decepció política també, en general, de veure que a vegades s'està més pendent de visibilitzar partits o tuits o fotos més que estar al servei dels problemes reals de la població. Per tant, jo acabo la meva aventura a la política, molts de vosaltres continueu. Des de la vessant personal us desitjo a tots molta sort aquest diumenge, diria que guanyi el millor, però ja se sap que en política sovint aquesta afirmació no es dona. I jo no sóc ningú per demanar-vos res, però sí que a partir de la meva experiència sí que puc fer uns desitjos i que m'agradaria compartir amb tots vosaltres. El primer desig és que el feixisme no entri a la paeria, i aquí em tindreu al vostre costat sempre per combatre'l. Que sigueu humils, transparents, i que sigui la valentia la que us governi, no l'anar fent. Els que formeu govern, els que aconsegueu formar un equip de govern, no us oblideu dels problemes de la població, que escolteu a tothom i que el diàleg sigui des de la sinceritat, és l'única manera d'avançar. Que no perdeu el temps amb discussions absurdes, que no amagueu informació, que no us mentiu, que aneu de cara, que treballeu en equip i no per capelletes. I els que estigueu a l'oposició, feu una oposició sense rancúnia, una oposició crítica, fiscalitzadora, constructiva, i que no bloquegeu l'acció del govern, perquè al final els perjudicats són els que estan al carrer, que és la població i que són els nostres veïns. I bé, un discurs de comiat sense uns agraïments, doncs no és un discurs de comiat, i ara el faré uns agraïments. A totes les persones que ens van votar fa 4 anys i que ens van fer confiança i que ha fet que el Jordi i jo estiguéssim aquí, a la meva família, a ma mare, el Ramon, per la paciència, per aguantar-me i per respectar el meu espai, que això per mi és molt important, al meu pare, que ell no ho sap però a mi m'ha ajudat moltíssim perquè cada vegada que he estat amb ell durant aquest temps ha estat una lliçó de vida. I ha estat una lliçó del que realment és important en aquesta vida, i això t'ajuda molt a relativitzar els problemes i les 1.000 cabòries que tens a l'Ajuntament. A les meves amigues, que hi han sigut incondicionalment, a totes les persones amb qui he pogut treballar aquests anys i totes aquestes persones que m'heu fet arribar missatges i paraules a aquests dies. I bé, com no, un agraïment a l'assemblea local de la CUP de Cervera, que és la meva família política. Jo diré noms, a la Roser i la Júlia, que són les meves feministes de referència i bones amigues, al Roger, que és l'home de poques paraules i de bons consells, i de fet no em cansaria mai d'abraçar-lo, a l'Oriol, l'home de les frases que en moments clau tant el Jordi com a mi ens han ajudat molt, al Ricoco, un tresorer inefable però molt entranyable, a la Montse, que en moments clau ella estava allà, i als més joves de la família, a la Forja, que ells són el nostre futur. I com no, i ara sé que em renyarà, però el Jordi, amb qui he compartit aquests 4 anys, i tot i que som dues persones molt diferents, però ens hem complementat moltíssim, hem trobat un nivell de complicitat molt alt, hem rigut, hem compartit disgustos, cabrejos, moments personals de les nostres vides, de tots colors, però sobretot ens hem cuidat molt l'un a l'altre. I jo puc dir, i m'alegre molt dir-ho, que vaig arribar amb un company de militància de qui he après molt i que marxo amb un bon amic a qui admiro i estimo. I acabo.
I això que deia, jo sento que ja he fet el meu camí polític, que he fet la meva contribució política a la vida política de Cervera, i crec que és una altra manera de fer poble des de dins la institució, així que animo a tota la ciutadania a fer el pas, a entrar també, que no tinguin por, a entrar també a la vida política municipal. És l'única manera de fugir del que sempre es critica i de passar l'acció, i de que no hi hagin els de sempre, i també que entre tots puguem dignificar el nostre ajuntament. Jo ara marxo, torno als espais dels quals vinc, i des d'on seguiré lluitant amb tot l'aprenentatge d'aquests 4 anys, amb les meves conviccions més fermes que mai. Sé que em deixo moltes coses per dir, ho deixo aquí, ens veiem per Cervera, salut i puta Espanya. Crec que el Ricard també havia demanat la paraula. Ricard, la tens. Pues gràcies també per donar-me la paraula. Jo també estic de despedida. També, pues, mira, fent una mica de recompte d'aquests darrers 12 anys que he estat aquí a la Paeria, vaig començar amb el Vall d'Aura, que em va convèncer amb el seu projecte com a socialistes. Després vam passar pel MES i aquestes últimes eleccions vam anar agafats de la mà amb Esquerra, tot i que amb el MES vam partir peres a tot just començar, diguéssim, per la vessant política que va agafar, i Esquerra ens va acollir molt bé, i estic supercontent d'haver format part d'aquest grup. I bueno, jo agrair també tot el suport dels votants que ens van votar en el seu dia, agrair tots els tècnics de la casa, tota la feina que hi ha hagut. El que sí que enyoraré és el anar pel carrer, que t'apare molts veïns per dir que això està malament, això no s'ha fet bé. Prens nota, intentes arreglar-ho, a vegades, com ha dit la Mireia, no tot surt lo ràpid que tu voldries, això a vegades pues, desespera, a vegades arribem a les situacions que arribem a la Paeria, els que començareu de nou veureu que us canviarà una mica l'aspecte aquest de que voldries per a, no per avui, potser per ahir, i tardes 2 mesos a tindre-ho, no? Això és el que més ens ha costat una mica d'assumir, però l'administració funciona d'aquesta manera, no dic que sigui la manera que s'hagi de funcionar, que no té res a veure una cosa amb l'altra, però no sé si per sort o per desgràcia funciona així. I res, jo no m'enrotllaré molt més, ja que sóc de poques paraules, i res, els que torneu a entrar, entreu aquest 28, doncs desitjar-vos tota la sort i encerts. I també, si, com ha dit la Mireia i el Jordi, si ens hem equivocat amb alguna cosa, doncs jo, si m'he equivocat, també demanar perdó. La intenció sempre és que ha sigut de fer-ho el millor possible i donant-ho tot, però de vegades pues, ens equivoquem, i s'ha de reconèixer que quan t'has equivocat pues, ens equivoquem. I res més. Pues, molta sort pel dia 28 per tots i totes. Algú més vol agafar la paraula? Antonio? Bueno, no, jo, com en nom del Raimon i meu, sobretot agrair a la ciutadania que va confiar en altres, això és el primer, i després és un plaer haver estat amb altres. Jordi és un, per mi és un gran polític, és un gran orador, en Richie bona persona, la Mireia igual, tots en general, i us anirem veient pel carrer i anirem parlant i anirem a explicar-nos anècdotes. I molta sort a tots per el dia 28. Gràcies, Antonio. Meritxell? Bé, jo també em despedeixo. He de dir que vaig entrar molt jove. Això m'ha ajudat a aprendre moltíssim, a créixer com a persona i a veure coses que abans pues, que no ho veia des del carrer. I bueno, dir això, que personalment he crescut molt, gràcies a tots per ensenyar-me, gràcies als tècnics, gràcies a tota la Paeria, i res, que molta sort el dia 28, diumenge, sí, i bueno, que ja ens anirem veient. Un més? Bueno, doncs ho sento, toca el discurs. Ah, Roser. Bueno, jo també em despedeixo, passo relleu, i el sentiment és de molt d'agraïment. Han sigut 4 anys molt intensos, hem estat en moltes posicions diferents, he après moltíssim. Dic en un petit comitè que animaria tothom a fer una passada, a passar
una temporada perquè s'entenen moltes coses. Guardo molt de carinyo amb la gent amb la que he treballat aquests anys, tant el primer any com els dos darrers, i bueno, agrair al personal de la casa i molt especialment als tècnics amb els que he tingut de treballar. Molta sort per al diumenge, als que continueu, i gràcies. Bé, doncs ara a mi com a president cap em toca fer el discurs més institucional. Potser acabarà sense sentit també, però de moment és institucional. Avui és l'últim ple d'aquest mandat. Demà passat, els 13 regidors que estem aquí cessem com a govern efectiu. Tindrem una pròrroga d'uns 15 dies o així, amb el qual estarem en funcions. I amb el qual també hi haurà un ple, si voleu venir, veniu, però és un ple que duri 2 minuts perquè només ens queda aprovar un acte. Bé, els 13 que estem aquí han fet un equip estrany. Per què? Perquè venim de procedències diferents. Però hem tingut de tot. Moments amables, moments crítics, alguna que altra discussió fora de to, però entenc que hi havia una cosa que ens unia als 13, que és el nostre esperit per treballar per Cervera. Potser amb diferents objectius, amb diferents mirades, però tot era el mateix. I el que voldria que hagués quedat aquí és que aquests 4 anys que han sigut complicats, la Mireia ha fet una descripció gràfica, però ho ha fet des del punt de vista polític, però aquí vam tenir 2 anys que no sabíem on érem i hem tingut un últim any que sabem on som, amb una crisi brutal. Però tots hem estat treballant, tots hem donat allò que se'n diu el millor de nosaltres i entenc que jo com a president cap em sento molt satisfet dels de vosaltres 12. Repetir aquest grup un dia ho podíem fer, millor que es fa una trobada d'exalumnes, doncs al millor d'aquí 10 anys fem una trobada d'exalumnes i recordem amb molt carinyo el que hem passat aquí, el que ens hem dit i el que no ens hem dit. Res més, i evidentment com a tenim aquí a 2 representants i una fora de la gent que realment són els que fan funcionar l'Ajuntament, i per tant l'equip que entri, els nou governants que entrin, saben que tindran un equip a la seva disposició i tindran possibilitats de fer tot el que convingui. Doncs res més, queda clausurat aquest ple, queda clausurat aquest mandat, per dir-ho d'alguna manera també, almenys de forma diguem-ne oficial, encara que oficiosament continuem, i amb això, si ningú més vol dir res, tanquem l'acte. D'acord? I com he dit abans, avui és un ple ordinari, per tant, amb els plens ordinaris, segons la modificació darrera que es va fer al ROM, el Reglament Orgànic Municipal, hi ha un torn amb el qual el públic present pot fer alguna pregunta sobre temes que s'hagin tractat en el dia d'avui. Els comiats no compten com a temes. Algú vol fer... Bueno, ara que ja no som... Hi ha una cosa, bueno, ara faré una broma aquelles tontes que a vegades fa jo, eh? Qui en calla otorga, no calleu, si us plau, perquè si no els que estan aquí faran el que vulguin.